al davant de tota la marxa hi aniran tres banderes. Són tres banderes que tenim aquí darrere. És la bandera catalana, una bandera amb la creu de Sant Jordi i una bandera negra, símbol de la nostra ambició. Allò que dèiem, el record del que hem de ser, del que no ens hem d'oblidar. Just aquí, direcció camí de la Força. Penseu que el recorregut serà passar pel carrer de la Força, travessar pel pont de Sant Agustí, anar pel carrer Santa Clara... Sí, ho posem així.
Sí. Seguimos, pues,